Cal ajustar la llei de l'avortament a les realitats socials i treure-la del Codi Penal. Així s'ha dit en una conferència de Diari Terrassa sobre la modificació de la llei de l'avortament organitzada pel Departament d'Acció Civil i Drets Socials. L'antiga llei del 1985, que legalitza l'avort en els 3 supòsits de la salut de la mare, les malformacions fetals o la violació, ha estat insuficient davant una denúncia que acusa i desprotegeix tant a la dona com als professionals. Per això la nova llei parla de terminis en un intent de garantir l'avortament com un ampli dret on la dona decideix, d'accés universal i gratuït i amb garanties de protecció pels professionals sanitaris i les dones. Entre 14 i 16 setmanes, doncs, perquè suposo que hi haurà el consens més ampli possible. Hi ha altres països doncs, que ho tenen així fins a les 24 setmanes. Això jo penso que encara haurem de caminar una mica, no? Però sí que és important doncs, que hi hagi aquest canvi i que a la vegada es contemplin, i com deia jo, les situacions específiques fins a les 24 setmanes, perquè hi ha situacions diferents, no? De fet, més del 90% dels avortaments actuals es donen entre les 14 i les 16 setmanes. A Terrassa, el perfil de les persones que avorten correspon a la de gent jove amb desconeixement dels recursos sociosanitaris, amb una situació econòmica precària i manca de recolzament psicoafectiu de l'entorn. Per edats, el 25% de les afectades tenen entre 25 i 29 anys i el 24% entre els 20 i els 24 anys amb una clara tendència cap a una població cada vegada més jove.